per sota de tot. Sí, senyor. No. Vale, vinga. Que ja heu fet 5 quilòmetres. Quilòmetres per la dreta. Els de 10 quilòmetres dreta. Els de 5 esquerra. Vale, estem esperant a l'Ani, la mare del David. Dreta, 5 esquerra. Vinga, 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 que ve el subidon. Apa, som-hi, vinga, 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 vinga. Què passa? Vinga, Ani, aquesta bandera de què és? D'una hora, tenim aquí la llebre. Tots aquests que estem entrant ara esteu entrant per sota de 40 i ve la llebre dels 40. Cridarem els guanyadors que hauran de pujar per aquesta banda. Guanyadora en categoria femenina, Susana Armengol. Segona, María Ángeles Chamorro. I tercera, María Zule. Susana Armengol, que ja havia guanyat altres edicions, també de Corredors.cat, al igual que la María Zule. Tercera classificada, totes dues representants de Corredors.cat. I proclamant-se primera i tercera d'aquesta categoria absoluta, acompanyades de Maria Àngeles Chamorro. Primer guanyador, Marc García, de Corredors.cat. Segon, Joan Piqué, de Corredors.cat. I tercer, José Luis Cabrera, de Corredors.cat. Pensa que donarà el primer al guanyador. Aquí el Nacho, que s'abraça al seu amic Joan. També reben les felicitacions, José Luis Cabrera, tots tres de Corredors.cat. Felicitats també pel nostre president. Aquí tenim fort aplaudiment per a ells, pugen a dalt. Foto de categoria absoluta masculina i ara espreguem, no baixeu sisplau i noies, torneu a pujar ràpidament, noies, els organitzadors tant de Corredors.cat com de l'Ajuntament.